renta, en quant a normativa, és una campanya que no té cap modificació, potser algun petit detall, però és molt continuista de la campanya anterior. Amb la qual cosa, en quant a normes fiscals, deduccions, no ens hem de preocupar de pensar en alguna nou perquè no hi ha res. El que passa és que aquest any, a causa de la pandèmia, com tots sabem, tenim una situació que ens complica molt la campanya, perquè hi ha el cas, que ja sabeu tots, de la gent que ha cobrat prestacions del CEPE, que es troben que fins ara hi ha molta gent que no estava obligada a declarar, perquè tu saps que per estar obligat a declarar hi ha un topall de 22.000 euros quan només tens salaris d'un pagador, i si tens de més d'un pagador, aquest topall baixa als 14.000 euros. Llavors, què passa aquest any? Que tota la gent que ha cobrat un ERTO ha tingut dos pagadors, la seva empresa habitual i el CEPE. I llavors, molta gent que no estava obligada a declarar, aquest any es trobarà que té l'obligació de presentar la declaració. Llavors, quina conseqüència malèvola té aquest fet? Doncs que en la majoria dels casos aquests cobraments del CEPE no hauran tingut cap retenció, perquè són imports que no són suficientment elevats perquè se'ls apliqui retenció. I llavors, quan facin la liquidació de la declaració de la renta, l'impost que els haurien retingut si hagués estat el pagador està per pagar i, per tant, el resultat final de la declaració serà a pagar. I quantitats que, segons el que hagin rebut del CEPE, poden ser quantitats importants per a un contribuent petit. Mira, la mateixa agència tributària posa un exemple d'un contribuent que ha cobrat 21.000 euros, que per tant no hauria estat obligat a declarar, dels quals em sembla que són uns 16.000 els ha cobrat de l'empresa i 5.000 els ha cobrat del CEPE i li surten a pagar 1.500 i pico d'euros. Realment, les persones que hagin tingut les percepcions dels ERTOs, la primera recomanació que fem és que revisin molt bé les dades fiscals per veure si els imports que surten allà són els que realment han cobrat. Això aquest any serà molt important. I llavors, clar, hi haurà diferents casos que poden una mica obligar la gent a assessorar-se perquè seran molt desconcertats de què tinc que fer, no? Perquè ja sabem que no ens han donat unes solucions molt bones, perquè diuen, espereu fins al final, que el CEPE, a mesura que vagi regularitzant els expedients, anirà dient quins són els imports corresponents. Em refereixo en els casos que hi ha molta gent que ha cobrat de més, però que després el CEPE els comunica que han de tornar uns diners. A data d'avui, el CEPE ha donat les dades dels cobraments que realment ha fet, no del que hauria d'haver estat. I, per tant, si tu fas la declaració ara, tributaràs per uns diners que després hauràs de tornar i llavors tindràs que fer una rectificació de la declaració, que és una nova presentació i demanar-li a Hisenda que et torni els diners que li has pagat tu ara per adelantat. O sigui que anem aquí amb una cadena de yo te pago, tu me devuelves, saps? Que ho fa més complicat. Realment, amb això tenim un problema important, perquè nosaltres no tenim un accés especial a l'administració perquè ens atenguin com a professionals en casos que poden ser més conflictius. Nosaltres tenim el mateix camí que té el contribuent. I clar, en el 99% dels casos és una relació telemàtica que et poden contestar o no. Hi ha molta gent que es pensa, a la gestoria ja m'ho arreglaran i nosaltres el que està en les nostres mans és clar que ho podem fer, però tot el que depengui de l'administració és l'administració la que té la paella pel mànec.